Telefònica us ofereix aquest espai. Cacau Sant Pato és una empresa muntada l'any 2000 amb la intenció de produir i comercialitzar productes derivats del cacau i la xocolata amb botigues pròpies per transmetre la cultura del cacau i de la xocolata. Nosaltres, un cop muntada la primera botiga pilot, que va ser la de Barcelona, ens vam decidir anar a abordar el mercat internacional. El primer projecte va ser una botiga a Berlín, una segona botiga a Lisboa, i un cop ja tantejat el mercat europeu, altres mercats, com pot ser el mercat americà o inclús el mercat asiàtic. Perquè pensem que tenim un format que s'adapta prou bé a un públic més cosmopolita i després perquè és una botiga que ha despertat prou interès en àmbits externs al nostre territori. Els límits els posarà el mercat i avui per avui sembla que hi ha mercat prou interessant perquè Cacau Sant Pato sigui creixent. Govern de Catalunya. Telefònica us ha ofert aquest espai.